Before a manager, I'm a human being, so I'm a person. Des de la humilitat que em correspon, et demano que segueixis defensant el seu alliberament, perquè ets un gran referent per moltes persones. I mentre tu visibilitzis aquesta repressió, el món tindrà un recordatori constant d'aquesta situació tan injusta. Cada vegada que vas pel carrer i trobes algú amb un llacet groc i el mires als ulls, estableixes una complicitat molt forta. La mateixa complicitat que has establit des de Manchester fins aquí a Barcelona. Lluint aquest llaç ens fa sentir acompanyats i ens ensenyes que la solidaritat és un valor universal que per a les famílies dels empresonats significa molt. Avui li fan a una persona però demà et pot tocar a tu o li pot tocar als teus fills, i això és molt important, lluitar perquè quan trepitgen la llibertat d'algú ens estan trepitjant la llibertat de tots. And they are in prevention jail right now, so go out and after maybe be judged, okay, but there are more than 145 days. Gràcies, Pep. Gràcies, Pep. Gràcies, Pep. Gràcies, Pep. Gràcies, Pep. Gràcies, Pep. Moltes gràcies. Gràcies, Pep. Now the whole damn bus is cheering, and I can't believe I see 100 yellow ribbons around the old tree. I'm coming home. Aunque no yo lo puedo tener en el bolsillo, lo puedo tener dentro, lo llevaré igual. Si ya lo sabe que lo llevaré, lo llevaré.